No és una tasca fàcil, ni és una tasca d'un dia, ni d'una setmana, ni d'un mes. Una organització de 280.000 servidors públics no és fàcil de transformar, de modernitzar, de simplificar, però s'ha de fer. Ens hem compromès, abans que acabi aquest any, a establir, normativitzar el que en diem l'Estatut del Directiu Públic. L'administració pública necessita directius i també el compromís d'acabar també, abans que acabi l'any, per llei, que portarem al Parlament de Catalunya, la cita prèvia no només a l'administració de la Generalitat, sinó al conjunt d'administracions públiques de Catalunya. Hem de vèncer la batalla de la productivitat, certament, la de la innovació, i hem d'incrementar moltíssim la inversió empresarial, perquè estem en un procés de recuperació ferm, però vam lligar la recuperació a la transformació i a aquesta capacitat de resiliència, on a més ara hem afegit el concepte d'autonomia estratègica, de que a partir d'ara ja no podrem subcontractar la producció alegrement de qualsevol cosa a altres parts del món, perquè el món se'ns ha complicat i que, per tant, Europa esdevé, i per això l'hem de reforçar com a projecte polític. I cal reaccionar abraçant una nova era d'industrialització, una industrialització sostenible, inclusiva i innovadora. La indústria és la solució. Catalunya pot i vol liderar la reconversió de la nostra economia, però necessita un entorn adequat per fer-ho. I una part molt important de la solució passa per un millor finançament de Catalunya. Necessitem millorar el finançament de Catalunya per millorar la vida dels catalans i de les catalanes i per millorar la capacitat de creixement i transformació de les empreses catalanes. Un dels meus missatges importants aquesta nit, perquè tots ens vagi millor com a país, seria: no diguis el que faràs, sinó fes el que diguis. Això és el que entenem nosaltres per acció de veritat, fer que les coses passin. Jo crec que he aconseguit una empresa realment important. Avui segurament és la primera empresa dintre del sector de la piscina i dintre del sector del wellness més important del món.